Lourdes Feixa, Barcelona Espai de Cinema, conegut popularment com Bec. He sigut cinèfila tota la vida perquè és una cosa generacional i havia participat en un cineclub a Lleida, d'on soc, quan era joveneta. Quin cineclub era? Era el cineclub Lleida. Era el cineclub Lleida. És un històric. Un històric, sí. Era un cineclub molt curiós perquè molta... Jo no sé, ara no ho recordo ben bé, però per alguna qüestió del bisbat i aquelles coses que passaven al franquisme, moltes coses no les podíem projectar a Lleida. Llavors, hi havia coses que projectàvem a Lleida, a la sala Mariana, si no recordo malament, i d'altres que ens n'havíem d'anar als Mangraners o a un poble o a pobles... De... Mira, sí, i clar, això també ajudava que com t'havies de posar d'acord pels cotxes i tot això, perquè jo llavors no era ni major d'edat, pues, feia que hi hagués més companyonia i estava molt bé. Era un cineclub que jo ara no recordo exactament qui el portava gent més gran que jo, però un dels que ho portava després, posteriorment, va arribar l'alcalde de Lleida, que és l'Àngel Ros. Sí, sí. I res, no sé, va ser fantàstic. Era independent? Era independent. Jo crec que era independent. Però no ho sé, és que ja t'ho dic, jo era molt joveneta i el que és cert és que tot el moviment contestatari, una mica a la contra de Lleida, estava molt vinculat a l'escola. Amb això és molt diferent de lo que jo vaig... Ai, a l'escola, perdó. A l'església. A l'església. Quan vaig venir a Barcelona jo vaig veure que els partits polítics, tot això estava més organitzat, a Lleida era menys, i tots aquests moviments s'aixoplugaven molt a les parròquies, curas obreros, tot aquest tipus de coses. Llavors no ho sé, no sé exactament qui ho portava, si era un grup independent o estava vinculat amb algun moviment catòlic. El que veiem al Cineclub Lleida no era cinema d'estrena, potser era això, potser no era el bisbat, potser eren els cines regulars de Lleida que no deixaven projectar el terme municipal. I havíem, quan fèiem estrena havíem d'anar fora, potser era això, ara que ho recordo. Sí. Però clar, jo aquí vaig veure el Potemkin, King Kong, no sé, moltes coses de cinema clàssic. Quan vaig venir aquí, mira, recordo que la primera pel·lícula que vaig veure va ser La caduta de Glidey. El cinema aquell em podia molt, és que em costava, jo no l'entenia, no estava acostumada a cinemes, a pel·lícules tan complexes. No, aquí a Barcelona no hi vaig anar mai, no hi vaig anar mai. I llavors el que s'hi anava és al cinema, era una activitat quotidiana, molts caps de setmana, a la Filmo del carrer La Cera, vull dir, clar, vaig viure una temporada a veure el Mercat de Sant Antoni, a la Filmo del carrer La Cera, i anava amb el Bocata. Va haver un moment que vaig pensar, tota la vida veient cine i realment no hi entens un borrall, i em vaig apuntar amb alguns cursos de la Casa Elizalde. En vaig fer diversos, amb el Racionero i després un altre amb el Julio. I a partir d'allí pues, vaig anar coneixent gent que també era aficionada al cinema i van ser els que em van informar de que s'estava creant i que després s'havia creat aquest cineclub a Barcelona, al Bec. I bueno, no vaig ser dels fundadors, però m'hi vaig apuntar i realment ho vaig trobar fantàstic perquè... Bueno, ja es veu que a Barcelona un cineclub ha de ser una altra cosa, perquè hi ha molta cartellera, hi ha molts festivals, però realment amb aquell cineclub hi havia molta vida, la gent que ho iniciaven estaven molt animats i es feien moltíssimes activitats. El Bec ha anat evolucionant, però al començament era un grup de gent que estaven interessats en el cinema, i una mica potser en el cinema alternatiu, entenent alternatiu no com art i assaig, sinó veure coses que no es passaven als cinemes convencionals. Llavors, moltes de les coses que es feien i eren molt divertides era organitzar sortides. Per exemple, hem anat a veure festivalets, ho vam anar a veure en el seu moment, per tots els, les ciutats mitjanes de Catalunya, a Reus, a Cassà, a Vic... bueno, doncs això estava molt bé perquè com érem cineclubistes i aquests
festivals estaven organitzats també per cineclubs, ens acollien molt bé, podies, a vegades participaves de jurat, a vegades de públic, doncs, o et convidaven al Cluenda, no ho sé, era un espectador una mica més implicat. I a més, bueno, coneixes Catalunya i coneixes les activitats culturals que es fan en aquests llocs, que són molt interessants, no sé, jo recordo la Maca de Cassà, que fan pel·lícules a la gent jove del poble i tal, en un dia, i els hi diuen el tema a les 8 del matí i a les 7 de la tarda em sembla que presenten els curts. Hi ha coses divertidíssimes. O, no sé, el Memory Mash de Reus, feta a partir de reciclatge de pel·lícules, o, en fi, no, les pel·lícules que es passen han de contindre material d'arxiu. Pues, també hi ha unes pel·lícules delicioses. No ho sé, totes aquelles, el Festival de les Nits Orientals de Vic, que ja és la pera, perquè a part de l'interès del cinema asiàtic que passen i tot això, però nosaltres hi anàvem en cap de setmana i llavors participàvem en una sessió que fan a l'aire lliure, en pantalla en pantalla gran i els xiringuitos per allí a la vora i ple d'immigrants asiàtics que tenien oportunitat de veure una pel·lícula de les seves i escolta, era com els cinemes d'abans. I després també sortíem. Anàvem molt a Perpinyà, un festival que organitzen allà que està molt vinculat amb el... Sí, Cinema Confrontació. Molt vinculat a les escoles o als instituts, i per tant hi ha molta gent jove, i cada any és un tema diferent. I per tant allí tens l'oportunitat de veure clàssics i cinema d'actualitat, i bueno, Perpinyà està aquí mateix i també és molt agradable. I després també vam fer viatges vinculats en el cinema per anar a veure, per exemple, vam anar a Lió a veure... al Museu Lumière, i bueno, és el bressol del cinema, no? Lió. Vam anar a Torí perquè hi ha un museu, que ara no me'n recordo com es diu, que és preciós, és més dedicat, potser, si tu vols, al cinema comercial, però a l'edifici en el que estàs, una cúpula immensa i està molt ben muntat. Vam anar a Carcassona, que fan... A Carcassona? No, perdona, a Toulouse. A Toulouse. Bueno, a Toulouse, com hi ha molt exiliat espanyol, bueno, m'imagino jo que és per aquesta causa, fan un festival de cine espanyol. I també, mira, vaig veure un munt de pel·lícules que se m'havien escapat a la cartellera i tal. Vull dir que sí, fèiem moltes activitats d'aquest tipus. I això va anar evolucionant. Clar, llavors eren molta gent i les sortides eren molt importants. Vam començar a fer, en col·laboració amb la Casa Elizalde, sessions de documentals. No, però les primeres que vam començar, en realitat, les fèiem allà on ens volien acollir. I passàvem cinema divers, vam fer la Golferix, bueno, passàvem coses diferents a diferents centres cívics, amb alguns locals i tal. Però després ja vam... ens vam estabilitzar amb una col·laboració més o menys fixa amb la Elizalde, que ha anat creixent. I primer eren uns cicles de cinema documental, que encara fem, temàtics, que es diuen Mirades, i que en aquest moment estem fent dos a l'any, en col·laboració amb la Elizalde, i cada vegada amb més col·laboració, perquè ara acostumen a estar vinculats els temes a exposicions que fan a la Elizalde, i d'alguna manera es complementa. I després d'això, ja posats en el cinema documental, doncs ens va semblar que calia fer alguna cosa més creativa i ens vam posar amb el Miradocs, que és una cosa de la que, en fi, jo n'estic molt orgullosa i m'imagino que tots, els del BEC, perquè ens vam centrar en Barcelona i ens vam centrar en els realitzadors joves i en les escoles que hi havia a Barcelona. Llavors, amb la col·laboració amb aquestes escoles, recordo, o escoles o cursos de formació diversos, no? Perquè
una sessió, per exemple, estava dedicada a Francesca Bonmaison, que durant molts anys vam fer un curs d'estiu per documentalistes, el màster de l'Autònoma de Cinema Documental, a l'ESCAC, bueno, i bueno, això ha anat creixent, i hem incorporat classes teòriques i hem incorporat la nostra pròpia pel·lícula. Procurem que vingui el realitzador, tant el Mirades com el Miradoc, si és que és de Barcelona, perquè clar, el preu que nosaltres paguem no està la cosa per venir de gaire lluny, perquè bueno, creiem molt en això, que és el lema del cineclubista, o del cineclubisme, que és amb la formació del públic i amb la interacció amb el públic. Llavors, el fet de que vingui el realitzador, o si no és el realitzador, és el muntador, o és el que posa les llums, és igual, les persones que estan fent el cinema, doncs, pots interactuar amb el públic pot preguntar coses, ell et pot explicar per què ho ha fet, com ho ha fet, les dificultats que ha tingut. I sí, en tots aquests actes, sempre que podem, en el Miradox fixe, és a dir, en el Miradox fixe, venen aquesta gent d'aquestes escoles, hi ha un diàleg amb el públic i se'ls fa la presentació i després, sobretot, un col·loqui. Un col·loqui que, bueno, va com va, no sempre és estrictament cinèfil, perquè a la gent a vegades li interessen els continguts i, per tant, parlen dels continguts, sobretot, si són d'actualitat, però està molt bé això. En el cine hi podem anar tots. Comentar les pel·lícules i que et donguin una classe magistral, doncs, bueno, t'apuntes a un curset d'un centre cívic i el professor ja et dirà el que t'ha de dir. Però aquest paper d'espectador actiu, que s'interessa, que pregunta, pues, només el cobrim els cineclubistes i ens sembla que és interessant perquè, no sé, aquest amor al cinema parteix d'aquesta interacció entre, no sé, els seus diversos components, els que el fan, els que els veuen, els que només hi venen pel tema, els que... bueno, no ho sé, sí, jo crec que això és el millor. I bueno, per mi, almenys personalment, aquest retrobament amb el cineclubisme, el millor que té és passar d'això, d'espectador passiu a espectador actiu, perquè com cineclubista, sobretot, t'impliques. Una cosa t'agrada, ai, doncs mira, la podríem difondre, la posem al festivalet aquest, la d'allò amb allà, bueno... passes uns documentals que millor no havies conegut, doncs, bueno, com tu has de portar, o tu o un altre membre del cineclub, has de portar després el col·loqui, doncs, també llegeixes, t'informes, preguntes, no sé, a poc a poc vas coneixent el món del cinema des de dins i això, el que era un plaer passiu passa a ser un plaer actiu i, per tant, no sé, més plaent, si tu vols, perquè està molt bé. El factor personal també és una cosa molt important al cineclubisme, eh? I sí, i bueno, ja sé que un cineclub no és un club d'amics, almenys en principi és un club de coneguts amb una afició comuna, però, escolta, el que dona, aquesta afició comuna, i al final la relació personal també és una cosa molt important. I per mi, no sé, la gent del BEC formen una part molt important de la meva vida. Vull dir que jo crec que això també, el cineclubisme també és això, és relació social, relació personal, i això també m'agrada.